Laia, papeta, què t'ha passat? S'ha fet mal jugant a handball, com que no para mai. Així t'agrada fer esport? Molt bé, és una activitat molt saludable. I de vegades perillosa. Mira, t'has trencat la cama? Bueno, però ella és valenta i es recuperarà ràpid. Mira, aquest estiu vaig estar a Mali en un projecte de cooperació i vaig treballar en un hospital. Un dia va arribar una nena que també s'havia trencat la cama, però com que ella va tardar tant a arribar, ara té dificultats per caminar. Ah, sí? Com és això? Doncs perquè allí, a Mali, no hi ha tants metges com aquí, i a part tampoc tenen bones carreteres. I la Malinka, la nena de què et parlo, viu molt lluny de l'hospital. Nosaltres tenim sort de viure en un lloc on hi ha tants metges. Sí, a Espanya hi ha 5 metges per càpita i a Mali només 0,01.